En aquest vídeo mostraré la nova funcionalitat de Corrúbrics per treballar amb llistes de verificació. El procediment és molt similar a treballar amb rúbriques. Entrarem al full de càlcul, activarem el complement Corrúbrics i un cop estigui activat, veiem que apareix una nova funció que és crear la plantilla Corrúbrics llista de verificació. La rúbrica funciona igual que sempre, però apareix aquesta nova llista de verificació. Si li fem clic, ens demanarà, igual que amb les rúbriques, atenció, que s'eliminaran tots els fulls que hi hagin aquí, totes les dades que hi hagin aquí, per tant, ha de ser un full de càlcul en blanc. I un cop ho hem fet, apareix les tres pestanyes de sempre, el, però en lloc de posar rúbriques posa llista de verificació, alumnes i profes. Faríem exactament igual que mateix que fem amb Corrúbrics. Ompliríem, en aquest cas, la llista de verificació. Posaríem tots els criteris que l'alumne ha d'anar verificant si els compleix o no. Aquí n'hi ha 5, però en podríem posar un parell més, si volguéssim, i posaríem més, no? El sisè i el setè. Aquí, evidentment, els escriuríem, segons com sigués la nostra llista de verificació. Aquí posaríem els alumnes que tenim, hem de posar alumne 1 i alumne 2, sempre les seves adreces i els professors. Això no canvia absolutament res que si fos la rúbrica. Un cop tenim això, aniríem al menú com sempre i crea el formulari per avaluar amb la llista. No ha canviat. La idea és la mateixa. En lloc de fer una rúbrica, fem una llista de verificació. Li poso una llista de verificació. I li poso el nom. Vale? El procediment veieu que és igual. Ens pregunta, totes han de ser obligatòries? Tots els de la llista? Anem a dir-li que sí, per exemple, i ens crea el formulari. El que passa és que ens crea un formulari de llista, no ens crea un formulari de rúbrica. No? És l'única diferència que trobarem. Un cop l'ha creat, ens en tornem al menú i veurem que ens donarà opcions, com sempre, d'enviar els alumnes o de veure en pantalla. Anem a agafar l'opció d'obtenir l'enllaç, ja l'agafo aquí, l'obro i veureu que el formulari, evidentment, és diferent que el de la rúbrica. Ens diu a quins a l'alumne volem avaluar, com sempre, vaig avaluar l'alumne 1 i ens apareix primer criteri, el compleix o no el compleix. Vaig a dir que sí, que el compleix. I la possibilitat de posar-hi un comentari a l'alumne. El segon vaig a posar que no el compleix i li explico aquí sota per què no el compleix. El tercer sí que el compleix i li podria explicar, el quart també, i el cinquè també, i el sisè també, i el setè també. I aquí no poso comentaris. I enviaria. Això ho faríem amb més d'un alumne. Vale? Hem fet el primer alumne, ara faré el segon alumne, i el mateix, compleix, ja no li posaré comentaris, no compleix, no compleix, aniríem mirant, segons el que digui el criteri, aniríem posant si compleix el criteri o no compleix el criteri. Un cop hem fet això, el procediment segueix com sempre. Ens anem en el menú i triarem l'opció de processar les respostes. Clar, el full que obtindrem és una mica diferent. És un full de càlcul, però les respostes són una mica diferents. Fixeu-vos, ara veureu ràpidament el que ens indica. Primer de tot, ens indica el nom dels alumnes. Després ens indica el nombre de coavaluacions, autoavaluacions o del professor. En aquest cas només he fet una coavaluació. Les següents columnes ens diu el tant per cent d'aspectes que ha assolit. En aquest cas, fixeu-vos que assoleix el 86% dels aspectes i aquí el 71% dels aspectes. I a continuació sí que ens diu 1 o 0 si assoleix o no. 1 vol dir que ha assolit l'aspecte, 0 vol dir que no. Evidentment, si fem coavaluacions, pot ser que hi hagi molta gent que avaluï i aquí ens surti 0,5, 0,7, 0,3, perquè fa la mitjana. No? Si supera el 0,5, considerarà que sí, que la gent ha considerat que està superat, i si no arriba al 0,5, doncs considerarà que no i dirà que no. Vale? A continuació tenim els comentaris per cada un dels aspectes, els comentaris que s'hagin pogut posar. Un cop tenim això, igual que sempre, el que podem fer és enviar els resultats dels alumnes. Posem enviar els resultats dels alumnes. El menú és molt més senzill perquè l'únic que ens demana és si volem enviar autoavaluació, coavaluació i la del professor i si volem enviar els comentaris o no. Anem a suposar que sí, que envio l'autoavaluació, coavaluació del professor i, a més, ho envio a tots els alumnes. I ara veurem què rep l'alumne, com és el format d'aquesta llista de verificació. Aquí tenim el correu, resultat de la llista de verificació, cliquem i l'alumne rebrà això. Veurà el primer criteri que hem escrit i, en aquest cas, fixeu-vos que hi ha un tic conforme els companys diuen que sí que l'ha superat i aquí els comentaris que hem fet els companys, l'alumne o el professorat. A sota, el mateix. El segon criteri, veieu que hi ha la creu, per tant, no l'ha superat. Hi ha els comentaris, el tercer criteri, el quart criteri de més. Si hi hagués coavaluacions si hi hagués autoavaluacions i hi hagués del professorat, doncs apareixerien aquí els criteris que ha aconseguit i els que no. I si veu ràpidament
amb una llista de verificació si els companys consideren que ha aconseguit o no el criteri. Fixeu-vos que és molt semblant al funcionament de cos rúbrics habitual amb rúbriques, però amb llistes de verificació. Esperem que sigui útil i, evidentment, de moment és una funcionalitat en fase beta, per tant, poden sortir errors que aniré depurant.